però com a clúster la nostra voluntat és que els nostres socis puguin ser més competitius. I avui celebrem la nostra festa en forma de jornada d'immersió estratègica. El conseller va veure la potencialitat del clúster. Aquesta potencialitat amb la qual d'alguna manera posa en valor el coneixement amb expertesa i tota la línia d'acció i estratègica que vostès com a clúster, el clúster vol fer a nivell català. Per Eurecat, les jornades que organitza el Catalan Market Partnership sobre internacionalització i immersió estratègica ens serveixen molt tant per la banda de mostrar els nostres projectes i donar a conèixer la recerca que estem fent, la recerca innovadora en tecnologies de l'aigua, però per altra banda conèixer quines són les necessitats i cap on caminen aquest tipus d'empreses per poder-los acompanyar en aquest camí. Ha sigut una jornada molt interessant, amb uns ponents de gran nivell i crec que és de molt bona aplicació per al nostre clúster. Clústers de medi ambient pràcticament n'hi ha a qualsevol comunitat autònoma, a qualsevol regió avançada. Clústers de l'aigua en trobareu molts menys. La concentració d'empreses de l'aigua fruit de la demanda sofisticada de l'administració, d'una forta presència industrial, d'una zona com la que estem, que pateix estrès hídric, conflueix en crear un sector de l'aigua potent, únic i també diferencial en relació amb altres que existeixen al món.